L'agrupament Escolta i Guia Jaume Caresmar i Maria Antònia Salvà ha fet públic un comunicat en què l'agrupació denuncia el perjudici que li suposa l'organització de cada edició del Rec.0 Experimental Stores. El CAU d'Igualada assegura que durant dues vegades l'any els fan fora del barri, literalment. Segons l'entitat, l'organització del Rec Experimental Stores els informa abans de cada edició que el cap de setmana corresponent no poden fer ús del seu local per motius de seguretat d'una de les botigues del Festival de Moda. El CAU es queixa també perquè fins l'edició de la setmana passada no han aconseguit que l'organització els cedeixi un espai alternatiu com a contrapartida per poder realitzar les seves activitats. A més de carregar contra la situació que viu l'entitat en cada edició, el CAU també ha aprofitat el comunicat per criticar el model de consum abusiu i les condicions de treball que legitima l'organització del Rec.0. L'agrupament Escolta ha demanat que s'aturi l'especulació del barri, on diuen que cada vegada s'hi acumulen més grans propietaris que guanyen més diners llogant-lo dues vegades l'any a grans multinacionals que tot l'any a una entitat que en farà un ús setmanal.